Sens dubte, un dels grans episodis de la història del Mediterrani va ser la batalla de Lepant. En aquella ocasió, al costat dels vaixells venecians, hi trobàvem també alguns catalans. Record d'aquella batalla en tenim una mica tot arreu. En tenim un a la Catedral de Barcelona, el Sant Crist de Lepant, encara tort perquè la tradició explica que va haver d'esquivar una bala de canó de la flota turca. Tenim un fanalet, el fanalet, la llum del castell de popa, de la galera de l'Ipatxà, l'almirall de la flota turca que es conserva a Montserrat, i sobretot, on hi ha molts records de la batalla de Lepant, és aquí a Venècia, perquè més de la meitat de la flota cristiana era veneciana, i de fet, en algun moment d'aquella història, la flota veneciana va retornar a la capital de la seva Sereníssima República, arrossegant rere ell, en el mar, les banderes de la flota turca. Sens dubte devia ser una imatge especialment espectacular veure com les banderes de l'enemic eren arrossegades fins al peu de l'edifici ducal de la República Sereníssima, on hi havia el doge de la ciutat.